Benvinguts a la finca experimental agrícola de Coselva, al Mas del Victor. Coselva, aquest octubre, precisament, ha fet 120 anys. Això només ha pogut ser possible gràcies a tots vosaltres. Si preguntem a una olivera què és Antara, molt probable que ens digui Antara és l'esforç, el compromís i el sacrifici de generacions de pageses i pagesos amb mans experimentades i cor valent. Antara ha set, doncs, joiós i alhora honrat de pertànyer a la cultura del món de l'oli verge extra. I Coselva, que en fa el miracle, us convida a estimar la terra i la vida. Us convidem a viure al territori, a ser part de la nostra passió per l'oli.